Seguim a la mirada, obrint ja el temps de l'entrevista. Avui parlarem d'una alternativa per tirar endavant la desestacionalització turística de la qual tant se'n parla. El Club Nàutic Arenal ha creat 35 llocs de feina en plena temporada baixa i ho han aconseguit gràcies a un projecte de camps d'entrenament. Una idea que combina esport i vela i que ha convertit la Badia de Palma durant uns mesos en el camp d'entrenament de vela més important de tot el Mediterrani. Tot mitjançant una iniciativa que posa a l'abast d'esportistes i entrenadors de tota Europa tot allò que necessiten per practicar aquest esport. Avui aprofundirem sobre la funció que desenvolupa i el funcionament del Club Nàutic de Serenal i per això parlarem amb el seu director, Ferran Muniesa. Bon dia i benvingut. Molt bon dia, gràcies. Us heu posat com a objectiu fer, com dèiem, de la vela un esport per poder desestacionalitzar la temporada baixa. Tot gràcies a un camp d'entrenament. Ens podries una mica explicar com ha anat aquest camp? Sí, la veritat és que ja fa uns anys que hem començat a tractar aquest tema i que hem estat fomentant que els equips olímpics, sobretot europeus, que en aquesta temporada d'hivern no poden navegar en els seus països, vagin venint aquí a la Badia de Palma, que tenen un camp per entrenar fantàstic, i el que hem anat fent és posar a la seva disposició els serveis que té la Badia de Palma, de la planta hotelera, de les nostres instal·lacions com a club, dels restaurants que hi ha de la zona, de tal manera que hem arribat a un número ja important de gent que està venint cada any durant la temporada hivernal, sobretot des del mes de gener fins al mes de març. Quantes persones hi han participat en aquest camp? Més o menys estem xerrant d'unes 300 i 400 persones que van venint en un període de 10 dies cada 15, és a dir, venen 2 pics en el mes i estan entre una setmana i 10 dies, després se'n tornen a casa seva i fan les seves coses. Molts són estudiants o fan feina i després la resta del temps que es dediquen exclusivament a estar entrenant tant a la mà com fent altres activitats físiques que complementen l'esport de la vela. Quin impacte ha tingut aquest camp d'entrenament de vela entre els restauradors i els comerciants de la zona? Jo crec que cada vegada estan més contents. Vull dir, hi ha gent que està obrint els seus negocis una miqueta abans per poder oferir-los a ells servei i ells, lògicament, encantats de poder tenir aquest servei a un preu raonable com els que tenim a la Badia de Palma en la temporada d'hivern. El vostre club compta més de 60 anys d'història. Quina ha estat l'evolució dels clubs nàutics com els vostres? És a dir, com es poden adaptar a les noves necessitats que hi ha? Bé, els clubs nàutics tots van començar com un grup d'amics que s'ajuntava, que eren aficionats a la mà o a la pesca i altre tipus d'esports relacionats amb la nàutica, i amb el temps s'han convertit en instal·lacions nàutiques de primer nivell, sobretot a Balears, que ofereixen un servei no només als ciutadans de les illes que són aficionats a la mà, sinó que a tots els estrangers i turistes que venen o que passen per les Illes Balears, i realment jo crec que s'han convertit en un referent. Els clubs nàutics tenen aquesta línia de feina de ser convertir-se una miqueta en una empresa turística que estigui oferint en els passants, tant com en els estrangers que viuen i disfruten de les aigües de Mallorca i de les Balears, oferir-los uns serveis adequats a les seves necessitats. Jo crec que avui en dia s'ha aconseguit que la majoria de clubs nàutics estiguin a un nivell realment molt elevat. Perquè a hores d'ara el Club Nàutic de Serenal quin nombre de socis té? El club té 1.000 associats o 1.000 socis de nombre, després compta amb altres tipus d'associats, que estem parlant d'unes 500 persones més tota una sèrie de clients que van passant durant l'any, que podem estar xerrant d'entre uns 3.000 i 2.500 clients més que van passant. Per mort de la crisi heu notat qualque davallada, és a dir, persones que no puguin mantenir, per exemple, les seves embarcacions per mort de la crisi? Sí, sense cap dubte, vull dir, s'ha donat, igual que supos que en tots els sectors, gent que se n'ha hagut de dur la barca, que l'ha hagut de vendre, ja siguin mallorquins o balears o espanyols com estrangers, que no s'hi ha quedat més remei que prescindir de la seva embarcació, amb la qual es veure que hi ha hagut aquesta mancança d'embarcacions, sobretot en la temporada d'hivern o la temporada de baixa, en què la gent potser antes tenia l'embarcació tot l'any a la seva amarre o amb un amarre llogat, i ara la té a una finca o a una altra banda, que li surt molt més econòmic. Teniu en ment un projecte que és l'ampliació del vostre club
De moment, per la seva part, el grup ecologista GOB ha assegurat que aquesta ampliació és inviable perquè diuen que suposaria l'erosió de més de 2,5 quilòmetres d'arenal i diuen que això el que faria seria canviar la configuració de la platja. Cada dia al respecte, vostè? Bueno, nosaltres de moment no tenim molta opinió que donar. Aquest projecte encara està verd, s'està tramitant davant la Comissió de Medi Ambient de les Illes Balears, que és qui ha de donar resposta en el projecte, no? Amb la qual consideram que, a més, després dins el club també ha de seguir un debat intern de com ha de funcionar, amb la qual realment encara falta temps perquè això pugui veure la llum i en la forma en què pugui veure la llum. També hem sabut que el govern té previst privatitzar el port i també el club de vela de Cala Nova. En 2 mesos, de fet, adjudicarà la millor oferta econòmica d'explotació per als propers 30 anys. Quina opinió? Bueno, Cala Nova sempre havia estat un referent durant els anys 70 fins als anys 90 de lo que era el món de la vela, no? Va ser centre d'entrenament per als Jocs Olímpics de Barcelona i va ser un centre molt important. Amb el temps s'ha convertit en una escola de vela molt relevant a Mallorca, que molts de nins hi han navegat, però sí que és cert que avui en dia, així com estan amb aquesta situació econòmica que tenim, és vera que era deficitària aquesta instal·lació, no? Llavors jo entenc que el govern d'alguna manera intenti cercar una sortida cap a una instal·lació que sigui molt deficitària. Potser s'hagi de donar més importància de la que ha donat a la vela o a l'esport o a l'escola de vela en concret, però bueno, entenc que és complicat en aquests moments valorar o donar un suport a segons quin tipus de coses. Perquè amb l'abonament dels socis és viable aquests clubs nàutics? Sí, bueno, realment s'ha de veure quants de clients exteriors o han estat a Cala Nova. Segur que és una zona que està molt bé, que segur que hi ha gent que hi vulgui estar i molt probablement seria més que viable que amb uns serveis més que adequats el propi port amb l'escola de vela fos realment rentable, o ja no sigui rentable, com a mínim que no s'hi perdin tombes, no? Però bueno, durant aquests anys, per lo que sigui, ha estat deficitari per lo que tenim entès i en part veiem adequat que s'intenti solventar aquesta solució. Ja per acabar, el vostre club, el Club Nàutic de Serenal, ha estat una de les seus del trofeu Princesa Sofia. Ens podria fer un balanç de com ha anat aquesta competició? Bueno, aquesta competició, que aquest any ha estat la seva 44 edició, realment s'ha convertit en el que és vela olímpica, que és la seva especialitat, en la millor regata del món, tant per participació com per nivell. Estem xerrant de que tots els medallistes passen per la Princesa Sofia Mafre, tots els que volen aspirar a estar a un equip olímpic hi passen. La majoria de països ja del món, pràcticament, però sobretot europeus, prenen la Princesa Sofia Mafre com una de les proves selectives per formar els seus equips olímpics, amb la qual podem xerrar d'una competició que deportivament està en una salut immillorable, no? Vull dir, els darrers anys s'ha professionalitzat, estem xerrant de més de 600 embarcacions, 1.500 esportistes i entrenadors. Realment són uns números que ens hauran de fer estar orgullosos, no? A Mallorca de tenir aquest esdeveniment. Moltíssimes gràcies, Ferran Muniesa, per estar amb nosaltres avui aquí al programa La Mirada. Fins una altra. Moltes gràcies.